L'Advent és el temps litúrgic que l'Església especialment dedica a Maria, Mare de Déu i Mare Nostra, perquè ella és la persona que més va esperar el Senyor, fins i tot materialment en les seves entranyes, a esperar l'adveniment de Jesús. A l'Antic Testament hi havia l'anomenada Festa de l'Arca de l'Aliança, que era això. El clergat del temple agafava l'arca, que era un arc, que era una caixa de fusta, forrada d'or. Què feien? La purificaven profundament i després col·locaven dins aquella caixa els 10 manaments. Aquella arca anava en processó per Jerusalem i la gent en vore-la s'inclinava en signe d'adoració. No a l'arca, sinó a l'orca l'arca contenia, que eren els 10 manaments. Així com hi ha a l'Antic Testament l'Arca de l'Aliança, també hi ha en el Nou Testament la nova Arca de l'Aliança. Qui és? És Maria. És aquella dona, aquella nova arca, immaculada, especialment purificada pel Senyor, que contenia en el seu interior el més important per la vida cristiana, Crist, que és la presència humana de Déu entre nosaltres. Apòstol l'Advent un temps especialment dedicat a venerar Maria, perquè ella, a les noces de Canà, recordeu el que digué a la gent, feis el que Jesús vos digui, és a dir, viviu a la vostra vida de cada dia l'Evangeli del Senyor. En aquest Advent acostem-nos a Maria, la nova Arca de l'Aliança, que serà la persona humana que amb més vehemència empenyerà la nostra vida a donar testimoni de l'Evangeli de Crist dins el món sencer.